Llavors el robot què fa? El robot ha de seguir la línia, ha d'anar cantant els colors que troba. Confon el vermell amb el gelo. I el robot ja hauria d'agafar aquesta caixa i tornar-la fins aquí el vermell. Aquesta serà pitjor. Magda, espera, aviam si detecta el vermell. És que no m'hi veig, ja. Red, sí, ara sí. Ja molt bé, va girant fins que el sensor de color detecta la línia negra, no? Sí. I ara aquí ha de detectar el vermell i parar-se. I diu bravo, no? Molt bé, perfecte. Molt bé.